Marga, ¿está Chimo amb tu? Dis-li que es posi, per favor. Ja ho sé, no... No em penges. Serà guarra? Vinga... Marga, no em penges, val? He de parlar amb Chimo. Com que no? Sé que està amb tu. No me... Chimo, per fi, gràcies a Déu. Escolta'm, per favor, no em penses, sí? Mira, porte una hora cridant-te. Pensava... Com que em tranquil·litze? Com vols que estiga tranquil·la si no m'agafes? Sí, clar, la cobertura. D'acord, no cride. Però no penses. Val. On estàs? Ho sap el pare? Clar que li ho has de dir, Chimo. Mare de Déu, està preocupat. No. Clar que no estic del seu costat. Però tu també t'has passat un poc, no? No estic cridant, Chimo. Chimo? Mare de Déu. Vinga. Marga, pots passar-me una altra vegada? No. Tu millor no et claves, Marga. Marga? I què més dona això ara? Doncs, clar que no em caus bé, això és... Mira, estic intentant ajudar, val? Mira, per a mi tampoc és fàcil. Aneu els dos a... Chimo, mira, no, Marga millor que no es clave. Jo a soles estic intentant ajudar. Chimo, carinyo, mira, agafa un taxi i torna. I ho parlem, val? No pots fugir i... Torneu, sí, Marga també, torneu els dos. Vale. Mira, el pare de vegades s'altera un poc. Sí, però l'hauries d'haver vist. Estava desfet, plorant. Mai l'havia vist així, mai. Sí, és ell qui m'ha dit que et cride, sí, t'ho jure. Està penedit, de veres. Heu de parlar. I tornar els diners, clar. No, Chimo, no. No estic jutjant a Marga. Jo no he dit que siga una lladre. Només he dit que torni els diners. Hòstia, Chimo, que són els diners de la iaia. No. Què? Mira. Ai, mare meva. Jo sé que estimes molt a Marga, però... No dic que siga una lladre, però... Hòstia, ha furtat els diners de la iaia, o no? Com que els has donat? Chimo, en sèrio? La iaia no reconeix ja ni al pare. Com li va donar... Mare meva, Chimo. Mira, encara esteu a temps. No la cagueu. Simplement has de tornar els diners. El pare està disposat a perdonar-vos. A demanar-vos perdó? Sí, això és el que volia dir. A demanar-vos perdó. Agafeu un taxi i torneu. Com? No te'n vagis, Chimo. No em pots deixar sola el pare i la iaia. No pots fer-me això. Chimo, per favor, no pots fer-me això. Torneu els dos, sí? Pot vindre Marga també? Es quedeu els dos amb la meva habitació, que és més gran. Jo puc dormir amb la iaia, si cal. No. Com vaig anar amb vosaltres? El pare no està bé. Està passant un mal moment. No, Chimo. No s'ho mereix. És ton pare, Chimo. Què creus? Que a mi no m'ha pegat? Moltes vegades, però no podem abandonar-lo, fugir i ja està. Vale,
I ja està, no? Agafem els diners de la iaia i a córrer. I ahí et quedes. Papi, ale, haver-ho pensat abans de pegar-li a la meva nòvia. No és tan fàcil, Ximo, pensa-t'ho. Com? No, no se'ls podeu haver gastat ja, Ximo. Com que ho sents? Ximo, no em deixes, no. Ximo? Ximo? Pare? Sí, he parlat amb ell.